de temps hi havia un bosc màgic on cada criatura guardava una llum especial, fins que un dia el bosc es va quedar a les fosques. Jo sempre il·lumino la nit, però avui la meva llum és molt feble. Jo dono llum al dia, però el bosc continua trist. Potser, si tots ajudem, la llum tornarà. Jo puc portar el missatge per tot el bosc. I jo avisaré els animals. Fa molts anys que visc aquí. Sé que la llum només tornarà si tots treballem junts. Jo puc buscar llavors brillants. Jo puc córrer per avisar tothom. Jo trobaré el camí fins al centre del bosc. Jo observaré des del cel durant la nit. Jo guiaré el grup entre els arbres. Potser sóc lenta, però mai em rendeixo. Les coses petites també poden ajudar molt. Jo portaré una gota de mel daurada. Croc, jo cantaré perquè torni l'alegria. Des del riu portaré una gota d'aigua brillant. Jo encendré una petita llum. Jo aguantaré la llum perquè no caigui. Jo donaré vida a tot el bosc. Jo ballaré amb el vent. Jo regaré el meu perfum. Jo també vull ajudar. Si tots posem una petita llum, el bosc tornarà a brillar. Així ho vam fer. Cada un va portar una petita llum i quan les van ficar juntes... I el bosc va aprendre una gran lliçó. Quan treballem junts, fins i tot la foscor més gran pot desaparèixer.